El Castell d'Alaquàs ha acollit l'acte de lliurament de les ajudes dels projectes interassociatius de la comarca impulsat per la Fundació Horta Sud, Caixa Popular i Grup Ugarte. Tot un èxit de participació per a una convocatòria que vol reconèixer i visibilitzar el treball de les associacions de la comarca. Centenars de persones van assistir a aquest acte en el que l'alcaldessa d'Alaquàs, Elvira García Campos, el president de la Fundació Horta Sud, Alfredo Domínguez, el coordinador de Responsabilitat Social Corporativa de Caixa Popular, Francesc Calós, i el director financer del Grup Ugarte, Santiago Peraita, van posar en valor el treball de l'associacionisme. Que cal dir que nosaltres pensem que el nostre tresor són les associacions i la societat civil, que la nostra casa és l'Horta Sud, és este castell i cada poble on les associacions tenen aquesta representació. Tenim, doncs, un gran tresor i el tenim a casa nostra. En total s'han lliurat 20.000 euros a 10 projectes en els quals han participat més de 50 entitats de tota la comarca. A Alaquàs han recaigut 2. Viure amb un àngel, síndrome d'Angelman, presentat per la Falla Verge de l'Olivar, Junta Local Fallera i la resta de falles del municipi, les associacions Crear, Lilith, el Club d'Atletisme d'Alaquàs, el Servei de Traumatologia de l'Hospital La Fe i el Centre de Salut Font de Sant Lluís. Els agrupaments escoltes d'Alaquàs, Argila i Pas de Pi, junt al moviment Comarca Horta Sud, agrupament creixent, Gaia, Granerers i l'OM, han rebut una subvenció per Fem Escoltisme, Fem Comarca. Han rebut també subvenció Connectades, presentat per l'Associació Prodet, Aules de Tercera Edat de València, Associació Codlas i Associació de Veïns Senabre. Aprenent a caminar amb tu, Stop Somriu, presentat per l'Associació Corazones Abiertos i Associació Esperanza de Vida. Bicicletes inclusives, presentat pel col·lectiu Soterranya, Falla Cronista Vicent Veguer i Esteve, Adisto i Artic. Açò si són xocs de xiquets i xiquetes, presentat pel Club Esportiu Gambol, Femení Paiporta i Acaci. Veus de Mens, presentat per l'Associació Menstòpia, l'Associació Afempes, l'Associació Nexe, Amics, Bar 27 Amics, Bar Fàbrica de Gel, Cafcafé, l'Associació Alfil i l'Associació Espai Circ. Vestint il·lusions, presentat per Artic i Taller Mare Mazzarello Amparito Baviera. Millorant l'oci educatiu a l'Horta Nord, presentat per Comarca Horta Nord i agrupaments escoltes. I Salut Bucodental per a xiquets i xiquetes saharauis, presentat per Ajuda als Pobles, Talla Xirivella i Odontologia Social. Una gala plena d'associacionisme i solidaritat en la qual no va faltar l'humor a càrrec de la companyia Viviendo del Cuento i la gran participació del públic assistent.